per tots els països catalans, com aquesta novel·la, L'abisme, d'en Francesc Viadel, que, tot i estar editada a València, lògicament, tu la situes a Barcelona i al Carmel, no? Sí, una part de la història passa al Carmel i a l'Eixample també, però bueno, diria que és una història de Barcelona. Rafael Bodí. Rafael Bodí, que és un valencià que arriba amb 8 o 9 anys, no sóc jo, ni sóc d'Albaida ni vaig arribar en 8 anys. I bueno, arriba a Barcelona amb la família i s'obre camí fins que arriba la crisi immobiliària del 2008. Ho perd tot, absolutament, i aleshores fa el camí de l'abisme. Perd la família, perd la dona que el deixa, la faena... Tot. Perd tot. Quina por, no?, que és aquest abisme, aquest vertigen que provoca i que sent, no? Bueno, la idea era explicar la història o fer una història de la fragilitat, no? És a dir, tots vivim en una mena de bombolla, no?, de pensar que totes les seguretats que tenim són inqüestionables i aquí el que intentava era, a partir del context de la crisi, explicar la història d'algú que realment ho arriba a perdre tot, perquè... Però escrit amb la teva retranca, amb el teu... Sí, n'hi ha mala llet, sí. N'hi ha bastant mala llet. Abans dèiem que ha aixecat una mica de polseguera, comença a aixecar polseguera? Sí, bueno, suposo que... I això vull agrair també a Manolo Gil i a Xavier Bellot, que són els editors de Vincle. Molt estimat també, Manolo. Sí, els vull agrair molt que apostaren per la novel·la, perquè era una novel·la un poc condenada a no rodar massa, sobretot perquè... Com diu Manolo Gil, hi ha en la literatura catalana molta vida de sants i de santes, no? I aquestes coses no solen agradar massa. És un retrat més cru i més directe de És molt cru, l'ús del llenguatge, és la manera que fa jo, que ja saps, que era una manera d'escriure. Jo vull dir que si és de Manolo Gil, m'és igual que fem el meu llibre després o no. Està bé. M'estimo tant, Vincle i Manolo Gil. Estimes de tanta gent. És molt valent, Bueno, no, ja saps que... Roger Coma, Manolo Gil, el quedem, els altres. És que clar. Avui està tenint uns gelets, mare de Déu, els gelets de la Gracet. Escolta'm, però també Barcelona és un altre d'aquests protagonistes, diguem, la ciutat mateixa. Sí, la ciutat és un protagonista. Clar, la història va del 2008 pràcticament a les portes dels anys del procés, i és, la mirada també d'ell, però d'aquesta Barcelona que moltes vegades no solen tenir en ment, i que la literatura també molt poques vegades ha reflectit, la literatura en català, perquè el Carmel molt poques vegades apareix, anem a dir, en les novel·les en català. I has viscut tu al Carmel? Sí, vaig viure, durant la pandèmia. Sí, durant la pandèmia. No és que ho vaig fer a posta, però m'hi vaig trobar. Que dius, no soc jo, però això inspira i ajuda. Va ser per mi diríem, me serveix d'inspiració, evidentment, perquè conec els escenaris del barri, sé un poc com respira aquella zona de la ciutat, que té coses contrastos diríem molt curiosos i molt bonics. Sempre deia que sempre tinc una de les imatges que tinc del Carmel és veure Collserola des de la finestra del menjador del apartament, o no sé, coses, o veure, o tindre la muntanya allà mateix, o no sé. Me va sorprendre molt, la veritat és que escoltar els helicòpters de la Covid, perquè eren els que anaven a la Vall d'Hebron, i per les tardes que senties tot, allò és una cosa molt, no sé, molt al·lucinant, no? És aquest abisme, això que fa por, diem, que d'un dia per l'altre ho perdis tot. Sí, i hi ha alguna cosa positiva, hi ha un renaixement, hi ha la possibilitat de començar de zero, una nova llibertat, o... Bueno, això ho deixa massa el lector. Jo no soc massa d'escriure històries que acaben bé. Potser per això les editorials, algunes editorials no... O si vas al final, el que significa realment. Sempre tenim la tendència a pensar que les coses han d'acabar bé, i no tot acaba bé. De fet, el meu pare pobre sempre deia tots acabem malament, perquè tots acabem on acabem. I que al final, jo no sé, jo crec que la història no volia tampoc fer una història amb un final feliç, amb un cambrer nou, sinó que era explicar això, l'abisme és l'abisme, no n'hi ha... I a més, en un món que cada vegada jo el sento més fràgil, més d'abisme. Home, per les lloguers, la compra... Exacte, i és una cosa que mai m'hagués imaginat. Jo sempre pensava que aniríem a millor i de sobte... Sí, aquesta sensació és la que en part està també reflectida a la novel·la, perquè jo vinc d'una generació que venien d'una època molt fosca en què els pares havien pogut. Ja era més la transició, potser, postguerra transició, i anàvem a millor. I aleshores, quan ve la crisi immobiliària, ens talla tots per la meitat, no?
I jo, una imatge que tinc és justament en Alemanya, en plena crisi econòmica, d'estar allà en colònia, en un parc, allà no passava res, allà els nens jugaven, en el meu país tot és matant-se, no? La gent està desesperada, claro, era un drama, ara poden dir un poc d'ironia, però era una situació molt dramàtica, que és el que explica la història. Quines ganes de llegir-lo. Molt bé, doncs moltes gràcies, Francesc Viadel. Abisme, aquest retrat cru del nostre present, que és necessari també, a més, a través de la lectura, podem veure si ens hi sentim reflectits o què en pensem. Moltes gràcies. Te'l deixo deures, perquè molt bé. si ets tan amable i me'l vols signar, Fantàstic. estaré més content. Així no me l'agafarà la Montse Verderi, bàsicament. El pillaré ara quan pugui, home, i agafarà referència.